Escrivents 2.0 és una instal·lació interactiva que ha fet una itinerància per 12 biblioteques de Catalunya i que té com a element central la màquina d'escriure, perquè la màquina d'escriure va ser patentada l'any 1714, va acompanyada de tots uns plafons informatius que ens parlen de com es vivia el 1714 des de diferents aspectes i convidem a la gent a que pensi una frase o alguna cosa relacionada amb el que ell sap sobre el 1714, ho escrigui amb aquesta màquina d'escriure que portem nosaltres i tot això ho pengem en un compte de Twitter que es diu Escrivents 2.0, on va quedant constància de la participació de la gent. Es va decidir vincular-ho al Twitter precisament perquè era una activitat pensada per joves i Twitter és un llenguatge molt usual per la gent jove avui en dia, i per altra banda, per fer una mica de llaç amb l'evolució de l'escriptura des que apareix la màquina d'escriure l'any 1714 fins avui en dia i veure una mica com han canviat les formes d'escriptura i els mitjans d'escriptura. És curiosa, l'he trobat original, la màquina d'escriure antiga, que després ho traslladis allò que tu escrius en un tuit i que puguis veure altres tuits, no només virtualment, sinó físicament, aquí al costat. I m'ha semblat una instal·lació curiosa, original, i que uneix noves tecnologies, antiguitat, història, petits i grans.